Seré breu, però de debò, perquè comparteixo plenament la intervenció del Ramon. Abans hem parlat amb els proposants al matí, perquè la veritat és que no prejudici, però sí que cada cop que veiem consells, plans i així, no? El planisme, consellisme, a vegades diuen, ostres, cal fer això. Aleshores, veiem que sí, que hi ha un motiu, hi ha coses positives d'aquesta proposta, sobretot de l'original. En tot cas, comparteixo sobretot el que diu del Ramon, que veiem una certa visió ortodoxa dels agents econòmics, no? Vull dir, patronals, sindicats, majoritaris, i creiem que, sobretot, de nou ho comentava el Ramon, que una de les coses que hauríem d'emprendre és com sortim de la crisi de debò, com va la precarietat, com es fan altres coses, i algunes de les propostes estrella que queden a la moció ens semblen bé, però no ens semblen les prioritats que hauria d'abordar un Consell Econòmic i Social. En tot cas, com que hi veiem coses positives i creiem que l'esperit i la intenció és bona, no hi votarem en contra, sinó que ens abstindrem.